Gairebé tothom es pensa que som missioners o revolucionaris o herois, però és una feina. Vous voulez faire une pièce de théâtre sur nous? Je sais pas, sur notre travail? La vostra obra hauria d'ensenyar que som gent normal que mira de fer el mínim mal possible. Penso que no es pot patir a cada història. Si es vol continuar fent aquesta feina, no es pot estar sempre pensant «i si fos jo?». I m'estava explicant tot això en impossible i jo l'entenia. Era important entendre que l'impossible és sempre complicat. Podem demanar al públic que s'ho imagini, però no es pot imaginar. És impossible imaginar. Impossible.